La festa continua també així en el balcó de l'Ajuntament i en el carrer, i entonces jo pendent de l'ordre de les falleres majors, de Laura, de Carmen, perquè avui dispara Piro Fantasia de Carles Cavaller. Comença ja la mascletà d'este dia primaveral, d'este diumenge de festa fallera.
trèmol final d'esta gran mascletà de pirofantasia de Carlos Cavaller. Els últims moments han sigut una gran emoció, la gent vibrant, la gent aplaudint al ritme del final del terratrèmol. La enhorabona pirofantasia de Carlos Cavaller, extraordinària esta mascletà. Demà també tindrem una bona mascletà, demà és del portuguès, un home que també té moltíssima experiència i un gran cartell. Ara la gent s'acosta ahir al recinte per donar la enhorabona ahir a tots els operaris, a Carlos Cavaller, a tota la gent de pirofantasia i agrair vistes panoràmiques que han tingut avui tots els dies d'esta plaça, d'esta mascletà, gràcies a la col·laboració de Movistar des de la seva terrassa, un edifici magnífic per poder seguir. I ahí està tota la família, tots els operaris, tota la gent donant-se mútuament l'enhorabona. Com dins d'un moment la donarà l'alcaldessa, la ciutadana Rita Barberà i les falleres majors de València. Ahí estan aquestes vistes, gràcies Movistar. I València és una festa, moltíssima gent que ha vingut de fora i que s'aprofitarà per veure els monuments. I anem a veure els millors moments de la gran mascletà de pirofantasia. Una bona mascletà i arriba el moment de que vostè també dona la seva valoració, la seva votació a la pàgina web de Ràdio Televisió Valenciana, rtbb.es. I la festa també continua, no oblidi que esta vesprada per 9-2 podrà seguir la galania en honor de la reina infantil de Castelló, Maria Badenes. Fins demà des d'este balcó de l'Ajuntament. Valencia fallas, no me